Ahir vaig llegir que avui el dia ja s'allargava 2 segons. O sigui que avui el dia ja és 2 segons més llarg que el d'ahir. I em vaig alegrar, tu. Així estem, aquest 2020. Em diuen que un dia és 2 segons més llarg que l'anterior i penso, joder, vaya megadia, tinc 2 segons més de llum, que no sé si els he gastat al matí o al vespre, me'ls estic estalviant. A veure, no ho sé, en algun moment pensaré, mira, els 2 segons extra. Escolteu, 22 de desembre, un dia menys per l'estiu, ja estem a l'hivern, ja anem de baixada o de pujada, digueu-n'hi com vulgueu, de baixada, rodolant, fent la croqueta fins a l'estiu, El 27 comencen a vacunar, que dic jo, posats a triar un dia i que no vindrà d'un dia, potser, disculpeu-me, si algú li ve d'un dia, que potser sí, però ja que estem amb conspiracions i de que si es va crear el virus i que si no sé quantos, per què no comencem a vacunar el 28 de desembre? El dia de Sants Innocents, i tanquem el cercle de les conspiranoies. 28 de desembre, el dia de Sants Innocents, comencem a vacunar. Escolti'm, avui que li toca vacuna, sí, clar, avui, que és 28, que sí, que vingui, sí, clar, avui. Sonaria broma, i no ho és, però posats a fer, no? Que crec que ja s'ha dit, em penso, però que amb aquest missatge tan positiu que corre des del Rei León, del Hakuna Matata, no li podríem posar a la campanya de vacunació Vacuna Matata? Que què volia dir Hakuna Matata? Aprofita el dia o sigues feliç o una cosa d'aquestes? Doncs el mateix però amb la vacuna, Vacuna Matata. El que passa és que, clar, posar 2 paraules juntes com vacuna i matar a la vegada, igual ja hi han pensat, hòstia, igual no és la millor manera de posar-li a una campanya. Però posats a frases de Paulo Coelho i coses no sé què, en sèrio que no podríem posar-li campanya? Vacuna Matata, vive y deja vivir, sé feliz, i et poses a cantar un musical pel carrer quan t'acaben de posar la vacuna i llavors la xoques amb la gent i fas aquelles coreografies i aquelles coses xules i llavors de cop para la música i segueixes caminant cap a casa estàndard. Que no sé, posats a namings, que avui tenia un dia d'aquells de namings cutres, però coses d'aquelles que hi ha, Vacuna Matata, s'ha dit segur. Després, ahir parlàvem de la marató i avui parlem de la loteria, per cert, loteria, que potser a hores d'ara algú d'aquí que m'està escoltant està parant el vídeo perquè s'ha fet ric, no seré jo, que em sembla que tinc un dècim només. Un dècim, no un dècim, no, una participació tinc, una participació d'un bar que vaig anar un dia. Que no sigui cas, allò que dius, que no sigui cas que sigui l'únic pringat que no em toqui i llavors m'hagi d'alegrar pels demés. Que és molt maco, això, Ai, què, tu? No m'ha tocat res. I a tu? Bueno, 1 milió d'euros. Ai, que estic supercontent per tu. I d'on l'has tret? Bueno, saps aquell bar que anem sempre a esmorzar i que tu vas dir que no volies comprar el bitllet? Bueno, doncs jo vaig comprar al final 2 dècims i mira, saps, allò, bueno, ja et convidaré a sopar, la mare que t'ha parit. Uf. Ens hem d'alegrar, de totes maneres, per l'alegria dels demés. Alegrar-se de les desgràcies alienes existeix com a emoció i té un nom i és en alemany, és Schadenfreude. Alegrar-se de les alegries alienes també existeix i és, suposo, ser bona persona. Però una mica de rabieta deu fer, quan no has comprat un número i l'altre l'ha comprat i li han tocat 1 milionet d'euros. Bueno, què faràs amb això? Tapar forats. Forats? Què tenies? Què tenies tu? Un volcà? Amb 1 milió d'euros taparàs forats, cony, més que tapar forats, no sé que siguin en monedes d'1 cèntim, que llavors sí que taparàs molts forats, però donen, donen. Bueno, entre que pago la hipoteca i els cotxes i la segona residència i allò, i el que em compraré i el que donaré amb un i l'altre, saps què? 6 mesos després sóc un puto desgraciat de merda, que tinc més deutes que abans i no tinc ni un puto duro. Això també passa. Hi ha estudis que ho diuen. Si voleu que això sigui un cas d'estudi, doneu-me 1 milió d'euros i ho provem, a veure què tal, la felicitat. Bueno, doncs això, i que si la marató, i que si se m'acudien, i dic, hòstia, hi deu haver també, no?, la ONG aquella dels perruquers, que és Metges Sense Fronteres. És tan fàcil que hi ha de ser per collons, aquest, no se'm pot haver acudit a mi, I l'últim que se m'ha acudit és el menjar, ara que ve el Nadal i per tota la gent aquesta que té problemes respiratoris, sobretot asma, hi ha un menjar que és molt bo, que és l'arròs basmàtic. Arròs basmàtic.
Ja està, fins aquí la meva aportació d'avui als namings. I dues cosetes, perquè avui hi ha temes menors, perquè estic esperant això, que em toqui la loteria, que no he jugat. És molt esperar, és molt d'optimista. Has jugat a la loteria? No, però espero que em toqui. Per què? Perquè ho he demanat a l'univers, i si quieres puedes. I avui és el dia de si quieres puedes. Ho demanaré amb molta força. Molta. Bueno, molta no, que em cagaré sobre. Però hi fotré tota la meva energia a que em toqui una loteria amb uns números que no he jugat. Jo ho demanaré. Hi ha gent que li funciona. Jo he vist missatges de gent que diu que si ho demanes molt fort, que pot tocar, que ets tu mateix que t'estàs limitant. No ens limitem. Has jugat a la loteria? No. Tu demana que et toqui, que igual vas pel carrer, a algú li cau el número aquell de loteria, no el robis, si és d'un altre, que llavors sí que el karma que tindràs afectarà unes quantes generacions futures, presents i passades. I al teu karma familiar i a la família política. Aquest karma a tothom. Que diu que hi ha cues per obtenir un test negatiu per Nadal, per poder fer els àpats i aquestes coses amb tranquil·litat, i dic, a veure, jo pregunto, les cues per obtenir el test negatiu, les cues seran per obtenir un test? O hi ha una cua per obtenir un test negatiu i un test positiu? Perquè, cony, així m'ho demano, On és la cua pel test negatiu? Aquí. I la del positiu? Els pringats, allà. Home, la cua en teoria és per obtenir un resultat, i després si tu has pillat Covid sortirà positiu o negatiu, però la cua és independent de si és positiu o negatiu. Em pregunto jo, que potser vaig errat. I escolta'm, dos paraules que són gairebé iguals, que només canvien una lletra i lo malament que han passat aquest 2020, Trump i Trump. Trump i Trump. Trump amb U, Trump amb U. Ara em recorda una mica això del Trump i el Trump, que ja se n'ha parlat, aquella cadena de televisió de pagament, que es diu ara Disney Plus, que la gent a Movistar li diuen Disney Plus. Ja ho he dit això alguna vegada, però m'ha vingut ara, amb el Trump i el Trump. Es diu Trump en anglès, aquesta UA. Disney, doncs dieu Disney Plus o Disney Plus, no una barreja de les dues. Donald Trump i Trump. I amb una sola lletra, però malament que ho han passat, Donald Trump, perquè ja l'han aviat, i Trump, que diu que han acabat bé el 2020 perquè diu que ja no hi ha cap positiu dins de la residència, ja no hi ha cap Covid. Hi ha algú viu allà? Perquè al final em fa l'efecte que aquí el que han fet és un Congo, una República Democràtica del Congo, no un Pongo, no? La merda de regals que us doneu en comptes de l'amic invisible, no ho feu. Un Congo han fet. Si no queda ningú, no hi ha Covid. És un titular molt agafat per pinces, un cop ja gairebé ha palmat tothom, dir, escolta'm, ja no queda ningú amb Covid. M'hem fet un estudi i aquí al cementiri de Manresa 0% Covid. Per què? És que tothom està mort. Home, poder no és el més positiu del món. Quedeu-vos amb el missatge positiu del dia. Avui el dia és 2 segons més llarg. Tenim 2 segons més de llum. Ve hacia la luz. Tenim 2 segons més de llum. Aprofitem-ho, que demà seran 3, 4, 5, 6, no ens hi veurem i estarem a l'estiu. Però què és aquesta merda? Vinga, va, diu Dios, tira, que vaig a veure els del San Ildefonso, a veure si m'ha tocat alguna cosa. Adéu, Dios!